Quan Déu va decidir que havia arribat l'hora que naixés el seu fill Jesús, des de l'infern, Satanàs va enviar uns delegats a la terra per tal que evitessin aquest esdeveniment. De la mateixa manera, des del cel vingueren estols d'àngels amb la missió d'impedir les malifetes dels dimonis. Les primeres víctimes de les intencions de Satanàs foren els pastorets, els humils i pacífics habitants de Palestina. Aquesta història explica alguns fets i anècdotes que van passar ara fa uns 2.000 anys, moment en què es va viure una de les més cèlebres batalles entre àngels i dimonis. Passaren els anys, la noia creixia. De tot Palestina, era la més bonica. Vet aquí que un dia, un jove que es deia Josep i era fuster de Natzaret, s'acostà a Maria. Estava escrit que Josep, el de l'Havana, Florida, seria el marit de Maria. La parella s'ha casat. Tot és goig i alegria. De sobte, una visió. Un fenomen sense parió. És l'arcàngel Sant Gabriel, el diví missatger del cel. Sàpigues, Maria, que has estat l'escollida d'entre totes les dones per dur Jesús a la vida. Força atrevir.
Olha, olha, cruel pastora, que todo el cor de pena em tremola. Què em sembla? Ja ho tinc ben llest. Digueu-me si el lloc més heu vist. Cap enamorat que d'innocència, gràcia i paciència estigui tan ben dotat. Digues, doncs, no siguis tímid. I no et perdis en raons. Sí, sí. Per començar t'he de dir quelcom que em fa patir i em té fotut i perplex. T'estimo. T'estimo. T'estimo quan et miro tant del dret com del revés. Fins la gola se m'asseca i les orelles se m'aixequen com les puntes dels xiprers. Nas i ulls em fan pampallugues quan només m'han dit pallugues. Oh, Caterineta bonica, jo et demano la mà perquè amb tu em pugui casar i mil fills puguem criar. Oix, però quines coses de dir! Oh, ho heu sentit? Oh. El boig se m'ha declarat. Oh. Està per mi ben torrat. Oh. A mi m'ha deixat encisada. Ah. Però hauria de pensar alguna cosa si no vull dir un sí d'entrada. Boig! Més que boig! Que ets un boig! Oh. Home, que no ho veus que sóc molt joveneta? I encara tinc poca teta. Què podràs donar-me de dot si comprar-me res no pots? Has de saber que jo sóc molt exigent. Que si rento vull bon detergent. Que si cuino ha de ser amb els millors pots. I si menjo pernil del bo i pebrots. Què m'ofereixes, Matatías, per la resta dels meus dies? El cor. El cor i l'ànima et donaré. I demana el que més desitgis, que per difícil que sigui, jo t'ho aconseguiré. Ets massa ambiciós. Delires pensant en tots dos. Vols que sigui capriciosa? Sí. Doncs et faig aquesta petició, com a cosa ben seriosa. Sí. Vull la lluna. Sí, la lluna. Amb tot el seu seguici. I si no me la portes, no et resoldrà el vos físic? Oh, la lluna? El seny has perdut! El teu caprici és absurd! La lluna! La lluna rau massa lluny! Ai! Ai, que el meu somni s'esmuny! La lluna o res? Tu em vols fer patir! I te'n rius de mi! Si amb mi et vols casar, la lluna m'has de portar. Sí, sí, però... Oh, però jo què puc fer, pobra de mi, per la lluna aconseguir? La lluna! Agafar la lluna! Com si jo fos un coet capaç de volar tot d'una! La lluna hauré d'agafar i amb un mocador embolicar i com un vulgar fanal convertir-la en un regal. Però diantre, si la Caterineta vull, no
sí que espero ser oi com um torero sense ideias de bombero. La lluna faré presonera en pocs dies. Tal com em dic Matatías. Buscareu caçallunes. Sí, senyor, un caçallunes. Ja ho tinc ben decidit. Espereu, espereu que vinc de seguida. Abans, abans que el sol hagi sortit. Fins a la patarrallada. Rovells d'ous atrapats. Sabata. Patata. Pastanaga barata. Em presentaré, estimat públic. Sóc en Llucifer. Enviat a la Terra en missió especial per aconseguir l'ànima de qualsevol carcamal. Es veu que aquí a Palestina algú important ha de venir. I els dimonis de l'infern ho volem impedir. Com em dic Banyeta, que el primer que enxampi m'hi presentaré d'estranquis i l'ànima li convertiré en velleta. He vist fa poc un pastor badoc, més ruc que una soca i enamorat com un tanoca, que la noia per regal li vol donar el satèl·lit Terral. Jo ajudaré aquest babau baixant-li la lluna de dalt. Però abans una miqueta li aniré fent la punyeta. Crearia una tempesta, una bona nit de festa. Llams i trons esclataran i els núvols la lluna taparan. Oh! Què passa aquí? Quina temporada més forta! Algú ha deixat oberta la porta, eh? La lluna! La lluna no veig enlloc! Vinc clar d'esveia fa poc! I ara, òndia! Un s'ha amagat! Aquesta eina que aquí duc, un caçallunes amb patent, hagués estat excel·lent! Si no fos pel temps mal estruc! Els núvols m'han vençut! Li he fet ben bé la punyeta. Si vol la Caterineta, haurà de pactar amb en Banyeta. Però encara és aviat. El vull molt més frustrat. Esperaré una miqueta. La tempesta s'ha aturat. Els núvols han fugit. La lluna! La lluna torna a la nit! Sembla un somni tot plegat.
però s'acosta algú. Sento passes ben estranyes. Deixa'm fregar les lleganyes per veure clar qui ve. Bona nit tingueu, bon senyor! Bona nit tingueu, bon bailar. Potser sabrà el jove aquest si vaig en la bona direcció. No sembleu pas d'aquest món. És ben bé que feu una fila des que us he vist que el meu cap cavila. Deu haver nascut qui sap on. El mateix he pensat jo. Però ara veig que sou de debò. I si això no és una disfressa, d'on veniu no en sabeu l'adreça? Per disfressa? La vostra indumentària, de tan blanca, em fa lluminària. Però què és aquest estri que porteu a les mans, que no deixeu ni per fer un descans? Això? Un corró? Un rodillo? Caram! No ho copso, no ho pillo. Un corró de pintar. Un corró de pintar? Ara, pla, això no pot pas ser veritat. El corró encara no s'ha inventat. Deixeu-vos de qüestions profètiques, que les meves condicions atlètiques em diuen que si vaig gaire més enllà, em serà molt difícil de tornar. Digueu-me, bon bailet, no hi ha pas darrere aquest turó un bonic xalet? L'he d'anar a pintar i ha de quedar ben bufó. Xalet? Xaiet! Aquí en diem xaiet! I dieu que l'heu d'anar a pintar? Ai, si us arreplega el marrà! Jo ja sé que són uns xalets. Jo us parlo de xalets. De cases unifamiliars de planta baixa. Planta baixa? Aquest home em portarà la caixa. De caseta res! Només la cabana d'algun pastor, si endevineu la direcció. Però abans no marxeu. No m'ajudaríeu pas a abastar la lluna. Per mi representa una fortuna. És quelcom que no té preu. Està ben tocat de l'ala. No sé jo si us puc ajudar amb aquesta escala. Ah! Provarem si és prou alta. Tot i que em sembla que algun graó li falta. Podríeu ajudar ja, que no veieu que no la puc recolzar. Que no veieu que es desplega. Ah, tu sí que en saps, col·lega. Es desplega i es plega. Es desplega i es plega. Ai, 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 ai. Oh, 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 aquesta escala mossega. Va, espavileu, que no tinc tot el temps del món. Ja et pujo ja, no us vindrà pas un segon. Thank you.
Em rendeixo! O deixo! Que em retiro! Millo no m'aixeco! M'hi estiro! Vos mateix. Vaig a veure si trobo aquest xalet. I vos, no es quedeu aquí, que agafareu fred. Ja el tinc madur. Crec que l'hora és arribada, perquè ja d'una vegada la seva ànima em pugui endur. Ja sóc aquí! Ai, quin escalfor! I mireu quins ulls que porta! Semblen brases de carbó! Una cua penjada al cul! Unes banyes aquí dalt! Es pot dir que per l'aspecte és un bon tros d'animal! Calla i escolta'm, pastor! Qui ets tu? El cavaller de la capa vermella! Eh? Alegra el teu ànim, pastor, que se t'ha acabat el plor! Més tu, desconegut cavaller! Què en saps de la pena que batut em té? Sé que ets un pastor atrevit. Que el teu nom és Matatías? I la lluna vols robar a la nit? És cert, vermell senyor! Però a tu què collins t'importa? El que a mi m'importi. Res no n'has de fer. Escolta bé el que et proposaré. Jo la lluna et penso aconseguir, però la teva ànima jo vull per a mi. Eh? Em vols l'ànima? Aquest boig em demana l'ànima. A tu de què et pot servir? Per menjar o per beure vi? I quin profit em puc treure jo d'un tracte tan estrany? L'amor de la Caterineta serà tot el teu guany. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Quin massa tentador. No sé pas on aquest banyut em porta. M'he mirat? L'ànima de què em serveix? Mai no la trec, ni la utilitzo, ni la porto a fer un passeig. D'acord! Prepara't! Prepara't per veure com salto amb gest artístic i fi. La lluna et daré per regal i la teva ànima serà per a mi! Garranyits! Garranyots! Granotes! Gripaus! I ratpenats! Tot seguint la teva voluntat, la lluna del cel hi ha estripat. Refumets! Quina meravella! I l'has baixat sense tocar cap estrella! Però ara... Ara l'ànima t'haig de dar, tal i com vàrem pactar. Compleixo el teu pervers desig. Però ara em sento com partit pel mig, sense l'ànima que he dut tant de temps.
buscaré la Caterineta. I així, amb la lluna a la mà, espero espero poder estovar el cor d'aquesta coqueta. Que pura i blanca és! Això val la lluna i més! Matatías, ja pots marxar, que Satanàs em felicitarà! Ai, què és aquest terrabastall? Deixa'm buscar un amagatall. Endarrere, Lucifer! Jo sóc l'àngel Sant Miquel, un gran guerrer del cel enviat a la terra a fer el bé. Tremola, la teva hora s'acosta, el teu mal trobarà resposta. Les teves banyes de dimoni són el fidel testimoni de la ràbia i l'impotència davant la suprema ciència. Fuig cap als averns infernals i no facis a la terra més mals. Que sobre tu caiguin mil llans, si no tornes, oh traïdor, l'animeta que en per anys has pres el pobre pastor. Ah! He de deixar el meu botí, però això no acabarà així. Tal com em dic Banyeta, la venjança ha d'esclatar. I tant si peta com no peta, el mal a la terra faré regnar. Au, vés-te'n, Lucifer, pesat, on sortiràs escaldat? Contra la voluntat divina, no pots pas fer el paperina! Aquests dimonis banyuts que per la terra s'escampen no són més que quatre rabiuts que la bona gent espanten. Ara és l'hora de renyar aquest innocent pastor que, fiança d'un estafador, ànima s'ha deixat agafar. Matatías i Caterineta, veniu tots dos aquí. A tu, Matatías, t'he de dir primer que el cel no és un pruner on hi pots agafar llunes, tal com si fossin prunes. L'amor te l'has de guanyar. No el pots pas comprar. Agafa la teva animeta i conserva-la ben neta. I tu, Caterineta, no et facis tant la coqueta, perquè amb un tracte més normal, en Matatías tindràs igual. Aquí tindrem més bona fortuna i no dormirem sota la lluna. Per vos, espòs meu, ho voldria, ja que vostre sofriment parteix el cor de Maria. Quina angoixa veure-us així exposada al mal parlar de la gent. Vostra fatiga mereix millor acolliment. Els hostals no ens volen. Els parents ens refusen. Provem ara aquí, en aquestes cases, a veure si algun bon cor ens deixa dormir a l'escalfor d'unes brases. No us afligiu, espòs meu. Déu no ens deixarà, encara que ara posi a prova el nostre humil tarannà. Ja. Yeah. Que ens voldríeu ajudar aquesta nit passar?
Deu-lo estar, li se t'entran com cal fora. Ja hi hem anat. I no ens volen rebre. Sense calés, no ens deixen geure. Doncs aquí encara veig. Aneu, aneu. Adobeu-vos com pugueu. Escolteu un mot encara. Si poguéssiu almenys acollir la meva esposa. La fatiga la rendeix i el seu estat no és poca cosa. Marxeu, marxeu, en nom de Déu. Tampoc. Que ens voldríeu donar acolliment. Per l'amor de Déu, tingueu bon sentiment. Vaja, fora! Fora d'aquí, pidolaires! Senyor, el cor se'm trenca. Maria, esposa meva, tampoc aquí ens podem quedar a dormir. Per què us afligiu així? El nostre pare no ens abandonarà. Ell, que té cura dels ocells, de nosaltres, que el lluem i l'estimem, no se n'oblidarà. Maria, mon cor vol morir. No puc procurar-vos ni alberg, ni descans, ni lloc amb coixí. Tothom renega i ens escatima allò que ni el més pobre del món no es nega. No goso dir-vos-ho, esposa meva, però sols un recurs em queda. Venint, he vist fora muralla una cova on els pastors guarden la palla. Si no hi ha ningú, Déu ens donarà abric perquè el nen no neixi nou. Mentrestant ha sorgit al cel un misteri estrany, un gran estel. Tots els savis del món es regiren al magí. Pensen, rumien, no saben què dir. Mediten i cavilen sobre el seu significat. No veuen que és un missatge del cel guiat. Per això, tres savis de l'Orient en llurs camins segueixen l'estrella per poder explicar a la gent d'on ve aquesta meravella. Melcior, Gaspar i Baltasar, els tres reis deixen la seva llar portant a l'esquena sacs plens d'or, de mirra i d'encens. I de tot cor podem oferir a qui causa un avís així. Oh, misteriosa estrella, desvella'ns aviat perquè ets tan vella. Quina nit més estranya fa. Tinc el ramat ben esperat. Com si esperés el sopar. Au, vinga, a dormir, a dormir. I deixeu que les més petites us agafin el coixí. Però quina nit més rara. L'aire és tan purinet que em fa sentir petitet sota la volta del cel. Per cert, hi ha un nou estel. Cap a l'Orient està brillant. Que ha de néixer algú important.
Com que això em toca a mi, intentaré dormir. No vull pas en arribar a la nit, començar a tenir neguit. Ja està! Ets tu, Ramoneta? A dormir a dir! I no em facis la punyeta, eh? Que és molt llarga aquesta nit! Ja ha estat, ara! Tu altre cop, Ramoneta? A dormir, he dit! I no siguis pesadeta! Que és estrany, aquesta nit. Ui. Et convertiré en samarreta si segueixes fent així, que no puc tastar el coixí! Vaja, vaja, no tinc res a pelar. No sé què dir ni què pensar. El ramat se m'ha descontrolat, em sento ben desbordat. Ai. I ara, quin silenci. S'han adormit. A veure si descanso el que queda de la nit. Ara sóc jo que no pot dormir. Què deu ser una llum així? Pastors venturosos d'aquestes muntanyes, desperteu-vos i aneu a Betlem, que allà, en un estable, és nat el Messies, el Déu veritable. Correu cap a ell. Quina rara aparició! Qui era aquest bon senyor? Que ho has vist? Que ho has vist, Ramadà? Del cel acaba de baixar! Home, taties, quina por que em fa aquesta aparició! Doncs jo,
Jo no em vull esperar. I avalent me'n vaig. No em vull aturar. Jo que quasi ve l'ànima venut, vull celebrar la notícia que l'Àngel ha dut. Els camins són ben nevats. Ens quedarem congelats. Quina mandra tens! Que és trist! Si haguessis vist el que ja vist, no faries aquest paper. He estat amb en Llucifer. I a mi no m'enxamparà pas. Aixeca't! Aixeca't i fes-me cas! Vés-hi tu si ho vols així. Jo el que vull fer és dormir. Estaré ben abrigat, junt amb el meu ramat. Adéu! Adéu i que no et passi res! Moltes lliçons he après. De cuidar-me i ser prudent. Però ara és el moment de dormir i no fer res. Ben tranquil·les estan elles. Les comptaré mentalment. Diuen que amb aquest procediment un s'adorm i somia meravelles. Ai, quina son que tinc. Comptaré fins a 25. Un, dos, tres, quatre... Salut, rei de l'Avern. Salut. No em vingueu amb compliments, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas com començar. Encara tot món ser tremola. Pensar que una dona sola ens pogués humiliar. Què dius? Doncs, resulta cert el que van predir els profetes? Totes les profecies fetes pels profetes s'han complert. I amb aquesta passarà com amb les altres profecies. Ja veureu com el Messies no trigarà a venir. Més compte. Com pot ser això? Potser... hi ha esperança, encara. Déu, ara s'ho ara. Ja ha fet la revelació. Ja la donzella ha escollit. Que és tan santa. I és tan bella. Que mai cap altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tota ma ràbia es congria amb l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria. I d'on és? De Nazaret. Condemnació! El meu furor en sentir això s'exalta i tota la ràbia em salta per proclamar guerra mort. No esperava menys de tu. Pues tot en la terra crida que és qüestió de mort o vida i hem de lluitar com ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada, ja ens poden portar l'encant. Serem com un trasto vell, que la gent ja se'ls fa riure. Oh, calla, que jo vull viure fent-me pas en món coltell. Vull regnar com he regnat entre els homes de la terra. Per tot arreu encendré la guerra, l'odi i la malvestat! Com ens plau de sentir la teva paraula ardent. T'han volgut donar una empenta. Però se n'hauran de penedir.
Jo sóc Satanàs, el rei dels inferns i l'amo dels focs eterns. Per la terra tinc escampats quasi 10.000 soldats que amb mala bava i amb ràbia pastors i àngels deixen amb àvia. Contra Déu fem tots la guerra i ataquem els homes de la terra. Ai, qui se'n vulgui escapar, mal que no espiré per sopar. Ja sabeu que tinc una olla on hi puc coure una bona colla. Si veig algun nen gandul, allà el tiro de cul. I els que em volen enganyar també hi aniran a parar. I a qui no m'escolti bé, li tiraré també. Fúries de l'infern, prepareu-vos per ballar, perquè aquí hi ha un rabadà que sembla que no està atent. Quin mal son, pobre minyó. Ara sabrà qui sóc jo. Ho he somiat o ho he viscut? Un infern estrafolari amb un Satanàs reviut? Que és estrany tot plegat. Sembla que la terra s'hagi parat. Les ovelles adormides no s'aixequen ni a fer el riu. I els ocells, muts, no fan ni piu. Tot plegat fa mala espina. Però... què és aquest soroll espantós? Ai, ai, ai! Sembla un dimoni rabiós! Voltors de mala estrucança! Aquell àngel xitxarel·lo m'ha deixat fet una pansa! I a més, amb cara de l'elo!
No tinc cap ànima a la mà. M'hauré d'espavilar. Sembla ben preocupat. Jo que estava recelós. Potser m'he equivocat dient-li dimoni rabiós. Apa, que bé. Aquí ve el rabadà. Potser la sort me'l porta per poder-lo pescar. Ei, ei, bon rabadà. Quina nit més freda fa. Molt freda ha estat, teniu raó. Però qui sou, vos, senyor? Jo sóc un caminant que l'atzar ha dut aquí. La gent he anat escoltant. I això he sentit a dir. Que un nen diví ha nascut en un estable menut. I que tothom el va trobar per poder-ho celebrar. Jo no sé si això és veritat. Però tinc un pla tramat. A la butxaca duc un paper on hi posa què cal fer. Expliqueu-me, doncs, ben clar, de què tracta el vostre pla. És un mapa del tresor. Ple de joies i monedes d'or. On hi ha ben explicat com treure'l del seu forat. I què hi pinto jo amb tot això, si per poca cosa sóc bo? Amb el que d'allí en trauries, ja mai més no treballaries. Com aquell que diu, ho tindràs tot en el que dura un cinglot. I ara, a veure si ets viu. Bon dia. Em sembla atractiu, però m'ho haig de pensar. Caram, és dur de pelar. Però si no m'equivoco, li he menjat el coco. Esperarem el resultat d'aquest cervellet rentat. Realment el que m'ofereix no és pas cosa de poc pes. Per tenir or, perles i joies, aconseguiré terres i noies. Però també diuen que home ric mai no està tip. Que massa torró et torna beneitor. I que massa hores de tele et fan tornar a telele. I etcètera, etcètera, etcètera. Ara aquí caic. Recordo el que l'Àngel ha dit en el seu missatge aquesta nit. Oi que haig d'anar a Betlem per adorar aquell nen? Però abans d'aquell tracte vull parlar. Perquè crec que no hi vull pactar. Vostè, vostè. Què, ja t'ho has rumiat? Les idees t'has endreçat? Crec que sí, ho tinc decidit. No m'he estat llepant el dit. Però abans d'anar a buscar el gran tresor, vull ensenyar-vos una cançó. D'acord? Sí, doncs canta, rabadà. I no em facis esperar. Vine, vine cap aquí, gira't d'esquena que es balla així. Els peus quiets, treu el paner, ja veuràs el que et faré. És el ball de la Botifarra, te'l mereixes per bandarra. Un, dos, tres, mira que bé, Botifarra de Riu Primer. Ai, bon amic! Aquestes sopes, està a punt. I mira que fa estona que em va sortint fum. Ara comença a bullir. Però
camí. Pastoret, bon germanet. Amb un plat de sopes em voldríeu afavorir. Que fa dies que no he bufat cullera i és molt llarg el camí. Seieu, seieu per aquí i espereu que bullin. I qui sou vos? I on aneu? Sóc de molt enllà, de darrere d'aquestes muntanyes. Vaig a Belém a empadronar-me, però com que sóc tan pobre, no he pogut emportar-me ni un bocí de pa pel camí. Només porto un paquetet de sal. La podeu afegir per tenir un sopar com cal. Ben bé que vindrà, perquè no tenia ni una engruna. Ai, mare, quina sal més menuda. Sembla pols. Ai, quina son també. Tanta gana que tenia, i ara tinc més son que res. Au, noies, pareu els plats. I tu? Però què somies? Amb tanta gana que tenies! Tinc son. No sé pas què em passa. Ai, quina mandra! Algú em pot deixar una manta? Ja comença a fer efecte. Vex! Quin mal gust que té! Jo, que no menjo sopa, no m'adormo pas. Sospito que això deu ser obra d'en Satanàs. Vaja, amb aquesta m'ha fallat. Guaita, companys! Això sí que és una cosa mai vista. Tot just comença la nit i sembla com si volgués clarejar el dia. Companyes, va! Desperteu-vos! Això és obra del cel. Oh, i es desperten com si la pols de molt dormir no servís per a res. Condemnació! Tot el meu treball per terra. He perdut aquesta guerra. Oh, confusió! Que la terra se m'engoleixi! Un altre cop la santa aparició! Ah! Ah! Glòria a Déu a les altures. Bons pastorets, escolteu i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que en eixa nit memorable ha nascut el diví infant. I essent ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem del Jesús benvingut i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació. Heu sentit? Jo encara tremolo tota.
el cor em bot d'alegria. De tan contenta que estic, de plorar me'n faria un tip. Decidit, a Belem es n'hem d'anar. Vols venir, tu, Rabadà? Vull esmorzar. A Belem ja esmorzarem i a Jesús adorarem. A Belem me'n vull anar. A Belem l'hora ha arribat en què el nen Jesús és gran. Els pastors van arribar al bressol de l'infant. En Matatías li ha portat un bon formatge per ell preparat. La Caterineta, sempre coqueta, li ha fet amb llana una jaqueta. El rabadà, el més jovenet, li ha portat un xaiet. Dues pastores per l'ocasió li ofereixen un pa rodó. Tots veuen que en aquest dia s'ha complert la profecia. Ai! Ai, que vinc mig desmuntat per tot el que m'ha passat. Quina pudor de bona gent. Es pot saber què estan fent? Aquí tinc el que volia. El nen petit de l'establia. Com que estan tots tan abstrets, no s'adonaran dels fets. Endarrere, Josué! Aquí no hi tens res a fer. De les teves males intencions, Déu n'ha pres ja precaucions. I per molt que ens vulguis empipar, aquí no hi tens res a pelar. Recula i dóna't per vençut, que aquí a la terra ho tens tot perdut. Ah, quina ràbia! M'has guanyat! Però no et pensis que he acabat! No escarmentes, Josué! Vols seguir fent el paper? No admets la teva derrota i dissimules fent el passota? Doncs prepara't, infeliç. Aquest és el meu últim avís. Si fins ara tenies dubtes de poder fer el meu intrus, ara restes condemnat a l'infern d'estar amagat. Celebrem tots aquest dia. I aquí, dins l'establia, fem un visca amb gran esclat, proclamant Jesús és nat! Visca!